L'hora dels contes. Per fer el retrat d'un ocell, de Jacques Prévert. Pinta per començar una gàbia amb una porta oberta. Després pinta una cosa bonica, una cosa senzilla o una cosa maca, una cosa útil per a l'ocell. Recolza després la tela contra un arbre en un jardí, en un parc o en un bosc. Amaga't darrere l'arbre sense dir res, sense bellugar-te. De vegades l'ocell arriba aviat, però pot molt ben ser que passin anys i panys abans no es decideixi. Tu no et desanimis, espera. Espera si cal durant anys. Que la rapidesa o la lentitud de l'arribada de l'ocell no té cap relació amb l'encert del quadre. Quan l'ocell arribi, si és que arriba, guarda el silenci més profund. Espera que l'ocell entri a la gàbia i quan hi hagi entrat, tanca suaument la porta amb el pinzell. En acabat, esborra l'un rere l'altre tots els barrots amb compte de no tocar cap de les plomes de l'ocell. Fes després el retrat de l'arbre i escull la branca més bonica per a l'ocell. Pinta també el verd fullam i la frescor del vent, el polsim del sol, la fressa de les bestioles, l'herba en la calor de l'estiu. I després espera que l'ocell es decideixi a cantar. Si l'ocell no canta és mal senyal, senyal que el quadre és dolent. Però si canta és bon senyal, senyal que pot signar. Llavors arrenca molt suaument una de les plomes de l'ocell i escriu el teu nom en un angle del quadre. Demà en podràs pintar un altre.